Els mercats en aquests moments han vist que la gent no té temps de cuinar, no tenen temps i quan en tenen molta gent no en sap, i el que estan fent és preparar molts elaborats perquè quan arribis a casa tinguis molt poqueta feina, per una banda, però si ja el temps és zero o has de menjar a qualsevol lloc, menjar preparat boníssim. Al final, menjar molt casolà, que s'elabora als obradors de les mateixes parades, i això és creixent. Tenim preus de menú, també. Tu vas a una parada i et posen menú, i són uns menús que no arriben als 6 euros. I bueno, penso que és una cosa que val la pena que la gent sàpiga. Als mercats hi ha menjar preparat de moltíssima qualitat.